Hola, bon dia. Anem a començar una nova edició d'este Confidències amb, en este cas amb Sol Picó. Hola. Tenim el plaer, tenim el luxe de tindre a Sol Picó, que iniciarà un diàleg amb Àngela Verdugo, president. Les dues són ballarines, coreògrafes. En el cas d'Àngela, a més, és la presidenta de l'Associació de Professionals de la Dansa de la Comunitat Valenciana. I bueno, fem aquestes confidències perquè precisament coincidís avui en la funció fins al diumenge d'Animal de Séquia. És una producció de l'Institut Valencià de Cultura que reprenem després de les funcions que ha fet aquest espectacle a Alacant, a Castelló i també en la clausura del Festival Dansa València. És a dir, que si algú no ha vist l'espectacle té l'oportunitat de gaudir d'ell tant avui, divendres, dissabte i diumenge. Diumenge acaba aquest periple així a València. El diumenge acaba l'animalada a l'escenari del Teatre Principal i acaba també l'animalada de la campanya electoral i veurem si el dilluns comença una altra animalada. Exacte. Ja veurem. Res més, passe la paraula a les nostres dues contertúlies i segur que serà molt, molt interessant tant el desenvolupament del diàleg entre elles dues com després la interacció amb vosaltres si voleu preguntar o comentar qualsevol cosa. Val? Moltíssimes gràcies i comencem. Bueno, bon matí a tots, gràcies per vindre. Gràcies abans de res a Roberto i a l'Institut Valencià de Cultura per oferir-me aquesta possibilitat de xerrar en sol una estoneta. Quan em van proposar això, em varen vindre amb un to de preguntes al cap i després vaig pensar per què jo a soles era qui podia fer-li preguntes a sol. Aleshores vaig fer un grup de persones i les vaig pedir que em digueren què li preguntarien a sol. Bé, la velocitat dels temps va fer que em contestara Aleshores em va caure el primer esquema i vaig repensar jo les preguntes. Gràcies, Sol, per estar ací. Gràcies a vosaltres per convidar-me. I comencé ja. Vinga, vull dir, anem al lío. El primer que vaig pensar va ser... Tu eres uno de esos ejemplos de persones d'aquí que se tuvieron que ir a otro sitio para desarrollar su carrera. Entonces, me gustaría saber qué encontraste en ese otro lugar que aquí no había. Esa es la primera. Bueno, començo al COI, la carrera. Buenas a tots. Què tal? I gràcies per vindre. Començo al COI a fer, d'alguna manera, als 6 anys em penjo de la barra de ballet i ja m'entra el subidón absolut i decideixo que això és el que vull fer durant tota la meva vida. Recordo allà amb la senyorita Amàlia, que em deia, vinga, los pliés, i jo agafada la barra fent els pliés, i vaig dir, va fer com una cosa per dintre, i ho vaig tindre claríssim. Llavors, faig tota la carrera a Alacant, al conservatori en el COI, però no al conservatori d'Alacant, perquè no hi havia encara conservatori al COI, no acabava de funcionar, per això estic parlant del 1800. I... Llavors, a partir d'ahir descobreixo, bueno, primer començo amb el clàssic i l'espanyol, bàsicament, escola bolera i espanyol, i acabo molt jove i decideixo que tinc que seguir formant-me i fer alguna cosa més, perquè si no la història era, el meu pare em deia, Marisol, el poso una acadèmia, el compro un cotxe i a donar classes als xiquets, jo, que li m'agarra algo. Vaig dir, no, intentaré fer algo, però tenia que fer una carrera paral·lela, una carrera normal paral·lela, però si no, no hi havia dansa, perquè això era de tot, de raros, no? Llavors vaig dir, bueno, pues lo que està més a prop del COI és València. Llavors vaig vindre a València, vaig estar un any, i lo primer, feia informació i turisme, que tinc tota la carrera, i lo primer que vaig tindre contacte una mica en el món així més diferent del clàssic va ser el contemporani amb la gran Rosa Àngeles Valls, que vaig estar en la seva escola, que em donava classe Rosa Ribes. Llavors vaig decidir, perquè el meu pare em deia, bueno, jo no puc estar pagant classes particulars aquí, llavors vaig dir, bueno, pues una institució que em pugui avalar o que pugui fer classes, no? I llavors vaig decidir, perquè ho vaig decidir així, sense cap tal, anar a Barcelona, perquè estava a l'Institut del Teatre.
I llavors, aquí també em vaig presentar al Conservatori de València, però no vaig entrar. I ja tampoc. I, bueno, pues ja som dos. Llavors, després vaig anar a l'Institut del Teatre i tampoc vaig entrar. Perquè em van dir que estava gorda i que no podia entrar, quasi m'ha agrampat a tot, i mon pare va dir, pues ja està, te'n tornes al coll i el munte a l'acadèmia. Vaig dir, no, dona'm una oportunitat. Per favor. I entonces, ho dic, d'alguna manera és una mica pels aconteciments, no és perquè jo decidís explícitament tal, sinó perquè l'institut estava allà, perquè allí estava la fàbrica Espai de Dansa en aquells moments, i vaig pensar, bueno, pues em quedi fins al Nadal a veure si tinc l'oportunitat de fer alguna cosa i si no me'n torno cap a casa. Vull dir, no hi havia més, més opció. Més opció. I entonces ahí va ser el pum, això que passa en la vida, que m'enganxava a la barra també d'allà de la fàbrica Espai de Dansa de avui del matí a avui de la nit, i algú que em veia va dir, esta le gusta, esta... I llavors que va ser la gran Montse Colomé que em va donar així com la capa de dir de, et subvencionem, et donem una beca i et deixem estar aquí durant 2 anys formant-te amb totes les disciplines des del primer al matí clàs i tal i tal. Però bueno, com això tampoc sempre és, no és suficient, pues després vaig seguir a París, seguir informant-me i buscant feina i tal. Vull dir que el fet de no estar aquí o de no haver estat en aquesta terra amb la formació és per una qüestió un poc de necessitats d'anar a buscar més coses. I després el fet de que jo tornara i em fera la companyia a Barcelona és perquè allí havia començat a generar algo i d'alguna manera també és de veure que en el procés d'estudi, quan estava a la fàbrica, ja vaig començar a presentar alguna locura en alguna discoteca, que era mi lugar habitual, allà a l'Otro Sud, al Gran Otro Sud. I entonces allà pues, ja recordo que es veu que va vindre algú de l'Ajuntament i va dir, mira, què fa amb una espasa? I entonces van començar una mica a donar una mica d'ajut des d'un lloc molt simbòlic. I així ens va començar l'aventura. Molt bé. Has dit que vares tindre problemes a l'etapa formativa perquè deien que estaves grossa. A mi també em va passar que en el conservatori van dir amb 10 anys no, perquè estàs grossa. Creus que ha canviat això, que continua igual l'enfoque del cuerpo en el bailarín? Creus que és més amable ara mismo? Pues això depèn. Això depèn. Depèn perquè ha passat una cosa molt curiosa. Que jo pensava que ja no era així. A mi, precisament, m'encanta treballar en cossos absolutament diferents, com veieu en aquest espectacle, gent més prima, més grossa, més tal, perquè el que m'interessa és l'ànima d'un ballarí. El cos és bàsic i la tècnica també, però si el cos dona de si, siga com siga, és meravellós. A més, veure que precisament un cos pot representar tantes coses, no? És fabulós, que no només l'estilisme que tenim sempre en el nostre cap sobre la... el ballarí ideal. Però és curiós que he rebut algun comentari de gent, precisament del món de la dansa, que m'ha dit... Criticant això, el per què aquestes coses en escena. Sí, és molt curiós això. Cossos, he rebut crítiques en aquest sentit. Vull dir que és un tema que encara està ahí, que encara existeix. Que ens queda molt per fer. Que encara queda molt per fer. A veure, tienes... Premios a tropel, tienes 10 MACS, tienes el Premio Nacional de Danza de la Generalitat de Cataluña en el Ministerio de Cultura, en breve tendrá el de la Asociación de Profesionales de la Danza, se lo damos el martes. ¿Cómo se vive todo esto a nivel personal? ¿Es igual de difícil gestionar el éxito que el fracaso? ¿Te sientes exitosa? ¿El éxito es un bloom? ¿Qué es? ¿Cómo se vive todo esto? Bueno, yo creo que el éxito es... L'únic èxit en aquesta carrera és poder seguir fent-la, seguir treballant i que vinga gent a veure't. Jo crec que ahí és on radica tot, molts premis, pots tindre molts premis i després estar en un teatre que no estiga com a tu t'agradaria. Comença per ahí. I després gestionar... claro, jo lo de l'èxit ho visc d'una manera... No sé, és que claro, no és que ho pense tant així. Al revés, penso que... És una carrera on potser veus l'èxit, però també hi ha molts fracassos, molts, que la gent no els coneix tant, a pesar de que jo m'empenyo molt en parlar d'això. Tinc un espectacle on parlo del fracàs com a una part importantíssima també de les nostres vides en general i de la meva particular. Perquè tinc la sensació que moltes vegades a base de trompicons i a base de que han passat coses una mica difícils, ante la dificultat et creixes, no? I és on vas buscant la manera
d'anar trobant el repte i trobant la satisfacció de poder-ho acabar de fer. Però bueno, la gestió és gestionar bàsicament aquesta vida, no? Que estan així, estan ruleta russa en general. Clar, com es compagina tota aquesta vida professional amb la vida personal? Es pot compaginar? És una lluita constant? Com es fa això? Jo estic buscant-ho. Bueno, lo més complicat per mi, i està sent ara ja que ja fa tants segles que estic per all, com parlar del 1800, pues, el viatjar. Viatjar és el que més em costa, és saber que cada setmana estic sortint de casa, cada setmana. Ara d'aquí a estiu, cada setmana eixiré de viatge. I bueno, això és el més... També quan tens fills, tinc un fill de 13 anys, i ara estàvem parlant, no? Pues es complica una mica, el que passa que bueno, ell ha nascut de milagre, ha nascut en Barcelona, no va néixer por ahí de milagre. Llavors, ell ja ho sap, això, ja ho té absolutament assumit, el que passa que és quasi igual més problemàtic per mi, per no sentir-me més normal portant, fent l'esmorzar o anant a per ell o tal, que ell, que ja ho té absolutament assumit, controlat i assumit i és feliç, no? I de repente pues, se'n ve amb mi a qualsevol lloc i tal, se'n ve de gira i estupendo. Però bueno, es pot compaginar, clar que sí, que es pot compaginar tot. Ai, tal és les dones ànims, i tant, és possible. dius que has fet moltes animalades, barreges moltes llenguatges. Creus que per a fer alguna cosa que tinga pes o que siga vàlida, tens que eixir de la tècnica pura i deixar que eixca tots els referents que tens barrejats? Tens que oblidar-te, matar el padre? M'entens? Sí, però no sé si és necessari. Jo crec que és una cosa absolutament personal i és com allò que diuen, no? És que la provocació, és que el que t'interessa la provocació, mai en la vida he pensat, quan plantejo un espectacle, en anar a provocar o anar a fer humor. Són coses que no les he plantejat mai. És algo que durant el procés de creació va sortint, va apareixent, vas gestant algo i després és molt potent la mirada del públic, de la teva mirada. Tu tens una mirada, per això moltes vegades demano en el procés de creació que entri gent a mirar, perquè tu estàs envoltada en un món que no saps molt bé el que està passant ahí dintre, que actualment em pareix fenomenal, però que després hi ha algú que hi ha que buscar millor la gestió perquè això poder ensenyar a l'altra mirada, no? I matar-ho al padre no sé fins a quin punt és necessari. Jo he anat agafant els referents que m'he anat trobant en la vida, que ojalà n'hagués tingut més, i formar part de la meva formació quasi com a persona des de la meva infantesa. Tinc molt a la vena moltes coses que he viscut des de xicotiua, llavors això jo crec que tot ahí dintre crea com un còctel, és com quan diuen la barreja de tècniques, no? Pues si he estudiat el clàssic, el contemporani, el flamenc i tal, pues el teu cos, no m'he posat a l'estudi a pensar, vull fer una barreja de... No, m'he posat allà i m'he posat unes puntes i he sentit una boleria i no sé com el cos ha començat a moure's i he començat a saltar damunt les puntes i ha funcionat. I és algo que m'ha agradat i he pensat en treballar una mica més i en anar-ho a buscar. I ahí està. Una curiositat mía. ¿Cuál es el significado de las puntas rojas? Voy a matar el mito, pero no hay ningún significado. No, lo que pasa que sí que es de ver es que, claro, les puntes de col·locar, que tinc des de aixins, pues són les típiques, són les puntes que compres a la tenda. I després a mi sempre m'agrada posar els papers de periòdic i començar a pintar-les. És un moment de relaxació que m'encanta perquè me les pinte jo, perquè quan venen pintades de la tenda, que tarden molt, són diferents i a més rellisquen molt. Entonces, si és en pintura encara són més fortes i així no rellisquen tant. I entonces és el moment del ritual de pintar les puntes de color vermell, que és meravellós. Esa transformació per a tu, no? A part, recorda també els mags aquí, és un altre 1800, que no sé si les portava negres. No, les portava roges. I el realitzador em va dir, que casualitat que l'inòlium és vermell. Pinta-te les negres. Jo dic, me la vull pintar negra. I un amic meu em va fer uns grafitis en les puntes, que els tinc allà meravellosos, en negre i tal. O sigui, que unes puntes a sobre encara més transformades. Hace tiempo, aquí hicimos hace poco una charla sobre artes vivas. Somos muchos los que pensamos que es una etiqueta más para intentar clasificar esa cosa, esa manía que hay por clasificar.
¿Crees que hace falta esa etiqueta para saber qué se va a ver? ¿No tienen sentido las etiquetas? ¿Tú te sientes cómoda en alguna? Ay, ¿qué pasa? Bueno, las etiquetas es todo el mundo. Pero o sea, yo creo que sí que es importante que la gente tenga una mica de información al espectador, un poco a lo que se enfrenta. O sea, si tú le estás proposant una programació clàssica i de repent entra amb algo absolutament vanguardista o radical o que se'n va a un altre lloc, a aquest espectador ja l'has perdut. Crec que va més per ahí la cosa, que hi hagi una manera de que tots enfrentem a les coses des d'una mica de coneixement o una mica d'informació, i entonces sobretot l'espectador és neòfit, no? Que menys per saber un poc on va, i després ja que algú t'etiqueta d'alguna manera o una altra, això ja és algo quasi moltes vegades irremediable, no? La provocació, bo, vale, però no m'etiquetaria mai d'aquesta manera. Ja. Tu t'has sentit alguna vegada que t'han ficat en una etiqueta que no t'han sentit? Bueno, a vegades diuen coses que sorprenen, però no passa d'ahí, de la sorpresa. Hablando un día con un compañero que es profesor del Conservatorio Superior, me contaba que le cambiaba la cara a los alumnos cuando les contaba, él ya tiene una carrera de bastantes años, su realidad pese a toda esta trayectoria. ¿Se te ocurre qué les podríamos decir a esos jóvenes que se están enfocando para dedicarse a esto, que no les entre esa depresión antes de empezar? ¿Cómo animarlos para que sigan? ¿Qué les dirías? Home, yo qué sé. És una carrera meravellosa, bueno, és un món, és que el món de l'art és un món tan indispensable, jo crec que per la vida de tothom, i si tens la sort de tindre l'oportunitat de dedicar-te al món de la dansa, òbviament és dur, bueno, tot és ja dur, però bueno, la implicació en el cos, el dia a dia, la formació, la disciplina, el que el faci mal tots els dies de la teva vida, sempre, pues això és una mica trist a vegades, no? Però per una altra banda jo els diria que sobretot és una carrera de perseverància absoluta, de resistència d'il·lusió, de que sigui algo que et vinga des de dintre de la teva ànima, perquè si no et cansaràs pront. Quant de temps tardes tu des de que acabes una obra fins a que comences a plantejar-te la següent? És al mateix temps? Tens tot barrejat al cap o estàs estrenant una i ja tens l'altra al cap? Com? Pues mira, dos dies. Vaig acabar. Quarta i mitja. El dimecres i el divendres ja havia començat els assajos d'un altre. Ja estàs assajant. Ja estic en una altra cosa. Sí, això va com va. Depèn. O sigui, no és que sigui l'ideal, perquè et preferis reposar i després... Però, bueno, els projectes venen i a vegades, pues, si tens una estrena d'aquí uns mesos, pues, tens que posar-te ja. I el procés d'aquesta història, per exemple, ha sigut un procés absolutament intensíssim, superconcentrat, i no m'ha donat temps per una altra cosa de res. I, de fet, inclús he agraït molt estar aquí, perquè quan visc a Barcelona i estic creant a Barcelona, que és normal, a la Piconera, al meu espai, doncs sempre després tens altres contaminants, no? D'altres coses. Que... Aquí no. Aquí era, acabàvem a la granja, es quedàvem allà un rato, tornàvem a casa, es miràvem el vídeo, en les 10 sopàvem i a dormir, i així a tots els dies. Perquè si no, no hagués sigut possible amb el Carlos Fernández, que és el gran assistent que tinc al costat. Però sí que és de veres que, clar, com hi ha una altra cosa a la vista i una altra cosa molt interessant també, absolutament res a veure, pues, he tingut que arribar a Barcelona i posar-me a fer, activar-me en el tema ja. Como dices, has pasado por procesos más dilatados en el tiempo, que te da tiempo a ir más tranquila, otros que están más condensados. ¿Crees que producen cosas distintas estas dos formas de trabajar? Ay, ay. Esto es difícil. Bueno, es diferent... Clar, a vegades és curiós, és que és molt curiós. A vegades la dilatació és un problema, la dilatació en el temps. M'han passat diverses coses. Són processos molt llargs que a vegades de tant voler-ho perfeccionar i donar-li voltes, he acabat una mica... Sí. Embolicant-me més del compte. Jo he hagut de desfer per tornar a fer. Però altres vegades m'ha anat molt bé tindre temps per donar-li espai i per poder-ho saborejar bé.
Després, una altra banda, recordo un dels espectacles que va ser una mica efímer per una qüestió de calendari, amb la Candela Penya i la Xica, em van demanar un encàrrec al mercat i em van dir, en una setmana tens que tindre un espectacle. I vaig dir, ah, vale, vale, ¿quieres venir? Vale, sí, vamos. Es van posar una setmana en la Piconera, jo tenia quatre idees molt clares, elles també, clar, són dos grans personatges, la Xica és una cantant meravellosa i la Candela Penya, ja sabeu qui és, l'actriu, amb dos músics que són amics, vinga, va, tu toca esto, i va ser un espectacle rodó en cinc dies. En cinc dies. Va ser crac. Un espectacle que venia del món de la improvisació, que teníem molts moments molt lliures, però molt ben lligats per una altra manera, perquè estàvem molt ben col·locats. Clar, també això és possible perquè sou gent que heu treballat molt, vos coneixeu molt i podeu anar molt a una cosa directa. Depèn molt d'això, no? Quan tens un elenco de molts ballarins on a vegades es fa un procés més de psicologia que una altra cosa i d'estar tot el rato com ajudant perquè no es traïcione el cos ni la ment i que la gent estigui tranquil·la en el procés i que estiguin contents i que ara esto no lo veo bien, no me siento bien i bueno, xerrades d'aquestes en tinc de madre psicòloga moltes durant el procés, perquè passa, pues, no me encuentro bien, porque... bueno, és normal també, són moltes hores també en el teu cos i en el cos de l'altre i pel terra i fent-te mal i bueno, mal, pues, fent coses que després te'n vas un poc en la, bueno, ja ho sabem, l'esquena una mica al revés i tot això genera conflictes, però sí que és de veres que clar, quan treballes amb gent una mica ja més formada professionalment i sobretot amb una carrera, pues, a vegades les coses van molt directes. ¿Crees que se nota en los procesos creativos hay conjunciones de personas que de pronto se crea algo muy especial? ¿Hay grupos de personas que hacen toda esa construcción más difícil? ¿Crees que ese ambiente en el proceso creativo llega luego al resultado final en el escenario? No siempre. Yo creo que eso es una mica un mite. Un mite. Som súper amics, ho passem súper bé i després té que ser moníssim. Pues no, a vegades no. A vegades no. No. Estem súper amics, ho passem súper bé i l'espectacle, bueno... I a vegades hi ha hagut conflictes, hi han passat coses i l'espectacle... És una bomba. És una bomba. O sigui, que jo crec que és un poc el mito de que guai somos todos. Que, bueno, conflictes i històries em passen sempre i la veritat és que tinc que dir que al llarg de la carrera me n'han passat molt poques, menys mal, hores demà. Però és algo que està ahí i forma part de la feina i ja ho he dit, una feina de 6 hores al dia enfrontant-te amb tu mateix, amb les teves improvisacions, amb les de l'altre... I amb un treball físic dur, tot això genera moltes històries. Yo siempre pienso que a los creativos se nos pide que demos como luz cuando sacamos nuestro proyecto y luego la realidad de la vida del creativo es muy complicada. ¿Cómo crees tú, cómo ves las posibilidades de desarrollo de los creativos hoy en día? ¿Crees que ha mejorado algo la historia? ¿Seguimos igual? Un día me decía un amigo, lo bueno de la crisis es que antes yo decía que era músico, y me decía, nada, tú no quieres trabajar. Ahora, como hay mucha gente, todos los sectores que no pueden trabajar, me dicen, soy músico, no puedes trabajar, qué pena. Empatizaban más de pronto. ¿Crees que ha cambiado esa imagen social del creativo? Que no es el que, es que no quiere trabajar, quiere ser bailarín. No quiere trabajar, ¿me entiendes? Ay, no sé. ¿Está más valorada la imagen del creativo o sigue igual? Yo creo que siempre ha estado igual de valorada, sí, igual de mal valorada. No. Bueno, a veure, jo crec que encara, i esperem que no siga pitjor, per el que puga passar el diumenge, per favor. Encara jo crec que estem en una societat on el creatiu o l'artista i tal, encara en un poc, això què és? I què és el que fas? Encara, passa. Això és un treball. Passa. És una feina, jo me'n recorde, quan estudiava a París i ja estava treballant amb companyies i ja tenia la meva companyia, cada volta que tornava al coll era com, eh? Què fas? Balles? Per què? Ha sigut molt difícil. A vegades em sentia un poc, jo que tinc molta relació amb el coll, sempre vaig, tinc els amics, em sentia un poc com fora de lloc perquè no ho entenia ningú, ni la meva família, això, perquè s'estimen tots molt, però hasta mon pare em deia, això què fas? Això què? Claro, és difícil, estem encara en una societat en què encara, bueno, és diferent, a França és diferent, hi ha una altra relació amb l'artista i amb la cultura i amb tot, i aquí pues, encara estem molt lluny de tot això, entonces, clar, no sé si el creatiu, l'artista en general, el ballarí, el músic, el pintor, encara, ai, que xulo lo que haces, no? Ah, tira. Però jo crec que la gent encara no té un poc la consciència social de lo que significa això i de lo que...
y de lo que es realmente, ¿no? Y de la cantidad de horas que tienes que dedicar, porque una carrera tira endavant, pero es la teva vida, si no, no tiren las cosas. Uh-huh. Una para, sí, para cerrar un poco, una pregunta que me hago yo muchas veces, a ver si tú consigues ayudarme a resolverla. No sé. Me pregunto cómo le explicaría a alguien que sea ajeno al mundo cultural o al mundo de las artes la necesidad del creativo de crear y la necesidad de que existan las artes. ¿Sabes? ¿Alguien tiene respuesta para esto? Si la tenéis, la agradeceré mucho porque le doy vueltas eternamente. Esa es un come-come que llevo yo ahí. Es inexplicable. Mira, pues yo al principi dels principis me la feia. Mm. I ara, claro, o sea, sempre tens els teus dubtes, com, no? Hosti, això... el que estaré fent, sí, serà... valdrà la pena fer això, serà important fer això, serà bo fer això, o tindré de realment que dedicar-me a la informació i turisme, a vendre papeletes pels viatges. Òbviament, jo crec que estem en una societat, estem en un món, on és absolutament imprescindible l'art i dedicar-se a tot el que siga sacsejar l'ànima i donar una altra informació que no sigui la informació quotidiana, com si diguéssim. Fer volar l'interior d'una persona, fer volar l'ànima, fer volar la ment, o sigui, anar-se en un altre lloc, alimentar-se des d'un altre, penso que és absolutament necessari i fonamental. I està clar que te'n vas pel món i sempre hi ha algú que li agrada, vull dir que vas a la Xina, que jo que sé, Àsia, per exemple, a Shanghai, Beijing, tal, que estan també a vegades que dius, estan més relacionats amb la cultura a vegades com l'oci, i així i tot és algo que ells ho manifesten des d'un altre lloc, però ho tenen molt a dintre, el fet de aunque siga per una part més lúdica, però està ahí i és important i és algo que està dintre del ser humà i que és fonamental que puguem participar d'això i sacsegem d'aquesta manera, cadascú des de la seva, però nosaltres pues, des del moviment. Sí, jo un dia me acuerdo quan en los periódicos desapareció la secció de cultura i mandé un mensaje enfadadísima la atención al lector. ¿Por qué habéis dicho desaparecer la cultura? Y me dijeron, no ha desaparecido, está dentro de ocio. Y dije, no habéis entendido nada. No habéis entendido nada. Pues por mi parte creo que te he preguntado todo lo que tenía que preguntarte, así que ahora es el momento, si queréis hacer preguntas, la tenéis aquí, aprovechad. Si no ¿Eres novio? Eso, me lo Eso también podéis preguntarlo, si tiene novio. Perdona, ¿tienes novio? ¿Esa es la pregunta? Pues es resulta que... Si conté yo... Pregunta. Un segundo. ¿Cómo se te ocurrió esta locura tan, tan bestial, tan brutal de Animal de Sequía? ¿Cómo empezaste con esta historia? A ver, esto empezó con Abel, que me dijo, venim a fer una cosa i tal, vols fer-la? I ara no sé molt bé, perquè això ja fa un any, si va començar, jo li vaig dir, hòstia, saps que tindria ganes de parlar un poc de la nostra terra i de revitalitzar i reivindicar i criticar i clavar-se i fer sobre les tradicions i sobre la nostra... Hosti, això estaria estupendo. Sí, no, perquè, bueno, tot el que al final el tema va eixir i era un tema aprovat, com si diguéssim, no? Després em vaig empenyar brutalment en que fos una banda, que va ser un tema molt complicat, molt més complicat del que jo em pensava, que en la comunitat, que aixequem una pedra i n'hi ha una banda, doncs vaig resulta que quasi en queden dos músics. Però, bueno, com soc molt pesada, doncs... I al final van aconseguir formar aquesta banda, que és una banda que la majoria és d'Alboraia, però després són músics d'altres llocs. I hacerles bailar. Bueno, y entonces, claro, y ahora viene la otra, ya tenemos la banda, ahora ven y que bailen. Entonces això va ser, el tinc molt present, durant tot el mes de gener, baixava tots els dilluns a treballar en ells en Alboraia. En un espai molt més xicotic que això, un fre que pelava, treballaven de 7 a 11 de la nit, que venien tots de currar i de tocar i tal, jo venia de Barcelona directe, anava en el metro hasta l'Oralla, i diu, bueno, i Chapin deia, Chapin que és el director musical, el meravellós director musical, sí, meravellós. Ja, amor ja, pa sempre, i en dia primer es fem tocar una mica perquè ja sent que em ve tocant i després es posa a fer passitos. Fer una estratègia, perquè si entres i fas passitos, se'n van a casa.
Llavors, entonces fem un espai, jo que veus, diu, molt bé, hosti, toqueu superbé, i ens abonant un poc. I, vale, pues ara deixeu els instruments, aparteu les cadires i tot. Ara anem a fer un o dos, i això? I, bueno, i clar, intentant allò, pum, pum, al final... va acabar. Al principi, ara estireu a terra, no fareu res que no vulgueu, i Xapi, no, tira-los a terra, i no, espera, espera, poc a poc. I entonces anaven... I és de veres que pues sí que ha passat aquí, per exemple, que des d'una manera, o sigui, des d'un lloc molt, molt receptiu per una part, però també molt cauta, anaven com, a veure què anem a fer, anaven deixant-se. Poc a poc, anaven deixant-se. Primer es tiren a terra apoyant-se, després una mica, i al final i ara, dum, es tira a terra i dic, ui, no, no em feu mal. Saps? O sigui, que ha tingut una progressió. No ha sigut des d'un principi, me pongo en tus manos a ciegas, sinó que ha tingut tota una progressió i ha sigut un poc a poc molt interessant també, perquè de repente el músic és el seu instrument. El seu cos és una altra cosa, és una cosa que és curiosíssima, és preciosa també. És com si no tinguessin cos. Ells sols tenen instrument. I de repente trobar que tenen coses i que en el seu cos poden fer coses i que a més no està tan mal, és bonic, no? Entonces, bueno, després hi ha coses més fàcils i més difícils també, que també ha sigut, des de l'humor també, però ho hem agafat, va, mou-te una miqueta la cadera, que la tens ahí, no sabem molt bé on estava. Però, bueno, ha sigut tot un treball, un procés d'anar-se trobant, fins que jo crec que un dia, que no fa molt, va fer cas. I entonces va aparèixer la màgia una mica i on ells van dir, vale, ara confiem en això i ara ho tenim claríssim. També quan crec que van ser conscients de lo que estàvem fent, perquè al principi no eren conscients de lo que passava. Bueno, i el vestuari de Joan Mirveig, que és fabuloso. Està molt fabuloso. És còmode bailar con él. Sí, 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 sí. Se sí. Sintieron bien. Sí, sí, sí. També és de veres que l'hem anat fent... ja m'hi proposava coses, jo estic sempre molt damunt del vestuari també, però m'agrada molt. Ell em proposava coses, mirava, m'ho posava sí, jo... Conjunto, no? Fue una idea, sí, sí, molt, molt conjunta. No, ell sí. Em feia propostes, òbviament, ell partia les propostes, quasi sempre m'agradaven molt, el que passa que algunes funcionaven més que altres, hem anat canviant algunes coses, perquè és de veres que després, això passa sempre en tots els vestuaristes, sempre m'ha passat, i veien coses meravelloses i després quan el poses a fer voltes, pues, no és, ja no és tan fàcil. No? Entonces, fàcil. Sempre poso jo, començo a tirar-me pel terra, cuidao! I a partir d'ahí ja, vale, això serveix, no serveix, però sí... Que ha sido... La comida de todo el mundo, vamos, qué pasada de vestuario. Ells s'han sentit molt còmodes també, perquè també de repente disfressar-te tampoc és tan fàcil, però un músic, ara perquè en tinc que disfressar. I ha estat molt bé perquè s'han sentit també molt còmodes i ho han portat molt bé, que això es nota molt. Això que dèiem abans de el bon rotllo, pues aquí sí que ha passat. Aquí sí que ha estat. Perquè la veritat és que al final hem fet una pinya, i ha sigut una pinya totxa una, perquè això funciona com... Com té que funcionar. Sí, ha sido maravilloso. Bueno, enhorabuena de nuevo. Gracias. Maravilloso. Bueno, que otra gente pregunte o te pregunto lo del novio. Pues resulta que yo... Por allí. Hola. Yo tengo dos cosetes. Per una banda... al llarg de tota la teua trajectòria artística, totes les teues peces, m'agradaria saber un poc de la teua part al carrer que ha quedat, si afortunadament, si per a tu, d'alguna manera, què t'ha quedat d'aquella època i què és el que trobes que vas trobar en aquestes creacions o que afortunadament t'han passat i millor deixar-les ahir. I d'altra banda, quines penses són les que han sigut les creacions que al llarg, fins ara, perquè encara queda molt per davant, fins ara quines penses que han sigut les peces que d'alguna manera han anat fent com bisagres, no? Com clic-clac, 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 no? Jo penso que sempre n'hi ha algunes que es marquen d'una manera o una altra, no? O que tanquen una etapa, obrin una altra o després tornem a una altra... Quines han sigut, no? O penses tu, no? Quin record tens, no? Perquè sempre, jo penso que totes han de ser importants i t'han de marcar per una cosa o per una altra, però sí que pot ser, n'hi ha algunes que dius, ostres, això va ser un punt important d'inflexió o per avançar o per a retrocedir o per a esborrar, per a si no vull tornar a passar. Quines són, si te venen al cap ara?
Pues mira, el que deies del carrer és una cosa molt curiosa perquè ho vam parlar quan estàvem en Aldaia, vam estar en el TAMA fent la residència, ahir va ser on tots es van posar en guàrdia, i ahir va ser un micròfon en mà, que un músic em deia, a mi si no em parles en micro ja no em parles, ah. El matí, perquè tot el dia parlava en micro a tothom. Llavors, quan vam eixir del TAMA, el director de Nani que em va dir, hòstia, he flipat com movies a la gent i com els anaves tal, i bimbam. Dic, per això m'ho ha donat el carrer. El fet de treballar en aquella massa de gent, amb aquesta fluïdesa, de poseu-se per aquí, poseu-se per allà, ara, tira, ara... Crec que això és una de les coses que li tinc que agrair al Teatre Carrer, perquè recordo, jo què sé, per exemple, una anècdota molt bèstia a Taiwan. Ens van convidar per fer un espectacle que es diu Sirena a la planxa, que érem com 20 en gira o 25, un munt de gent, amb unes estructures molt grans i què tal. Arribem fins allà i s'instal·la damunt de la ciutat de Taipei un núvol. I comença a ploure tots els dies, una cosa brutal. Entonces, assajàvem per la nit en xubasqueros i tal, però és que al dia següent no podíem actuar mai. I es van tirar, bueno, aquell senyor jo crec que es va arruïnar 5 anys, perquè mos va dir, ell estava empenyat que actuàrem i mos va tindre allí durant quasi 2 setmanes, fins al dia que va eixir el sol i vam poder actuar. Llavors, el gestionar tot això, el tenia tanta gent en el carrer, en els gossos passant, les ambulàncies, el tio de les llums, que cuidado no ara rebenti tot per la pluja, ara poseu els xubasqueros, que ara no plou, corre, anem a assajar. No sé, hi ha algo en el carrer, en aquella dificultat tan gran, que jo crec que m'ha curtit. Hi ha algo de curtir-se, el carrer el curteix. I és una altra cosa diferent d'un teatre, que és algo com més còmode i tal. I llavors jo crec que ha sigut per mi el gran descobriment, que m'encantaria seguir tenint-lo, el que passa que ara de moment estic enfocada en una altra història. Però bueno, el carrer ha sigut un curtiment absolut de gent i de com mobilitzar. I després, per una altra banda, el que dius dels espectacles, pues, no sé, m'imagino que pues, tothom se'n recorda del Bésame el Cactus, que és com l'espectacle que va fer el Clic, d'alguna manera, ja en portava uns quants i així va fer el Clic. I després, jo crec que... Però, clar, això és més per mi, igual que per l'espectador. El Llac de les Mosques també va ser per mi un altre clic, perquè va ser un moment en la carrera també molt interessant i molt divertit. I després, jo crec que també alguna col·laboració, per exemple, amb Sergi Belbel i en Anna Rizarán, que ja no està, també va ser un enfrontar-me al món de l'actriu i d'un altre tipus de relació en l'escena i en les actrius i en el text i en el moviment i el text, que també va ser com aquests tres espectacles. Bueno, per mi tots són com els teus fills, que tots els estimes i tots t'han aportat algo, t'han donat algo, ho has dit per ahir, no vull tornar a passar, també. Però jo diria que aquests espectacles m'han donat molts punts d'inflexió, com tu dius. Una coseta més? No? Por ver tu nueva coreografía. Yo he de decir, además que lo tengo que compartir con la gente, que había oído hablar de ti mucho, hace años. Estoy hablando de... En 1800. Una vez que llego, había oído hablar mucho de eso, pero no la conocía. Y entonces me voy al musical no sé cuánto tiempo, pero hace un tiempo. Me la veo integrada en una paella. Esto es cierto. Ah, sí, sí, la paella, claro, la retrospectiva que hicieron en el musical, sí. Pero a continuación la veo bailar en un ring de puntitas a lo bestia. O sea, a mí me alucinó, lo digo de verdad. Desde entonces la he seguido, lógicamente. Con Israel Galván, con el gran Israel Galván. Y es que tuve la suerte. Me sorprende a lo bestia la capacidad que tiene. Bueno, a mí me sedujo totalmente, pero para integrar, o sea, integra. Busca buenos bailarines, buenas coreografías, por supuesto cuando baila ella ya eso ya se no va más. El otro día estábamos todos expectantes. Entonces yo lo que quiero decir es eso, o sea, esa, no sé, es que aún es, pues esa creatividad como tú decías, esa creatividad que además es totalmente necesaria, o sea, es que yo pongo la atención tal en la creatividad, sin creatividad es que no estamos perdidos, es gris, sin creatividad es gris. Pero es que tú encima sorprendes cada vez más. No sé cómo lo haces. Y, no lo sé, es que a mí... No, de verdad, porque es que es eso, es todo, es la coreografía. Es que llegas al público, o sea, no sé, es algo
Dios, de verdad te lo digo, me estoy esperando tu nombre. Pues muchísimas gracias, de verdad, me alegro. Díselo a tus amigos, que vengan. Cuando terminas una y tal, lógicamente eso, por lo que me ha parecido hoy, que ya estás pensando en otra, ¿no? Lógicamente. Bueno, pues sí, si viene, también son a veces que te encargan algo, podrías para este festival y tal, y entonces ya pues el coco se pone a trabajar sin decírselo. Sí, se enchufa. Y también como yo tengo una disciplina, cada día en mi espacio, cada día estoy allí, me entreno y luego me quedo trabajando todos los días, tengo la oficina abajo, entonces también eso también genera el hecho de que siempre estás como con algo activo, sí. Y los bailarines, como porque logras, digamos, un elenco de bailarines muy buenos, o sea, ¿cuál es tu criterio para que bailen contigo, vamos, para formar coreografía? No sé, son muy buenos. Son maravillosos, y estos son maravillosos. La verdad es que es un poco lo que os decía al principio de todo, cuando hablábamos del cuerpo. Per mi lo important és que un ballarí... aquesta, per exemple, aquesta peça, hi havia 150 sol·licituds, vam anar fent una criba de currículums i tal, no sé què, i al final l'audició jo crec que em vaig decantar per la gent que tenia alguna cosa més, òbviament, que un cos, no? A pesar de que tots per mi tenen una molt bona tècnica i és gent que en dona alguna cosa, és un elenco en el que jo penso que respira ànima, respira alguna cosa. Hi ha alguna cosa que ja va més enllà de que uno sigui més prim, l'altre sigui més gros, l'altre tingui una flexibilitat major o menor, i per mi això és bàsic. I, sobretot, ells també sempre els dic que intenten... A veure, és molt important també perquè a vegades també el trobes en gent que només es presenta o et sedueix d'alguna manera perquè té ganes de treballar, però potser li importa un pepino la teva feina. Això m'ho he trobat també. I és molt important que, si li importa un pepino, que ho dissimule molt bé, que jo no m'entere. I, per una altra banda, que realment entre a formar part d'aquest univers, perquè, òbviament, és un univers d'una persona i, entonces, a pesar de que la coreografia es fa també amb el participant en ells, amb les seues improvisacions i tot el que ells en donen, jo ja m'encarrego d'agafar-ho, però és important que ells també estiguin a favor d'aquesta història, estiguin participant d'aquest mateix esperit. És bàsic, això. I és interrelacionat també amb la música de la perfecció. Jo recordo també aquí, el principal fue de seguidores, tots ells. Pero aquí, que me acuerdo, no recuerdo, fíjate, la obra, no la recuerdo la pieza, pero sé que firmamos... Esa es el llac de las moscas. Me encantó. Y es que nos sentimos tan emocionados de subir allí y firmar en tu... Sí, esa pieza fue un hito también. Entonces es que, claro, es eso, o sea, pues esa interrelación también con el público, yo la veo positivísima, ¿no? Porque nos acercas, nos haces participar. Me gusta haceros participar y os haré participar más con el tiempo. Cuando me canse yo de moverme, os haré participar más. Bailarán ellos. Ya veréis ya. Prepararos. Iros a entrenar. Gracias, muchas gracias. Gracias, de verdad. ¿Alguna más? Pues voy a aprovechar para una que me acaba de venir a mi cabeza. Cuando trabajas con procesos creativos, no sé si vas a buscar cosas concretas o entras por un lugar que crees que tiene algo interesante y vas a buscar a ver qué te encuentras. Si es esta segunda fórmula, ¿los descartes, te los guardas luego para siguientes piezas? ¿O hay cosas que dices, este cable es interesante pero se lleva la pieza a otro lado? ¿Me la guardo y hago otra dentro de no sé cuánto? No me acuerdo. Se queda ahí. ¿No? No, porque, claro, es que pasan tantas cosas. Claro, es como... Tantas cosas que luego el hecho que te la lleves a otra o no, igual es un poco porque luego lo otro ya nada que ver, la siguiente pieza sí, es con esto cable. Y entonces aquel cable puedes llevártelo, pero bueno, me imagino que a veces me lo llevaba sin darme cuenta. Uh-huh. Eso es lo que quiero decir. No me acuerdo porque yo creo que seguramente me lo habré llevado sin darme cuenta. Está ahí porque todo está aquí. Claro, en realidad el proceso es muy físico y anímico, uh-huh. más que mental muchas veces para mí. Uh-huh. Lo que te... Es claro, porque todavía participo mucho en el movimiento con mi propio cuerpo. Entonces eso hace que lo utilizo mucho sin pedirle permiso mental, como si dijésemos, él ya va solo. Él es el filtro. Es el que él me lo dice, él ya me lo cuenta. Ya cuando me voy, vale, ¿será que esto que no me acordaba que tenía que recuperar de aquesta manera? Entonces luego ya el proceso sube a la cabeza. Uh-huh. Es un poco al contrario, sí. O sea, que vas primero por el cuerpo y luego ya sí. Al final subes a la cabeza. Sí, normalmente siempre lo hago así. Uh-huh. Sí.
no sé hacerlo de otra manera. No, es tu manera, es tu manera. ¿Alguna pregunta más? No. Pues muchas gracias a todos por venir. Muchas gracias a Sol. Gracias por estar aquí. Espero que vengáis todos a disfrutar esta noche de la pieza. Yo vendré. Ella repite. Muy bien, muy bien. Decíselo a vuestros amigos. También. Sábado y domingo también. Pues nada, muchas gracias a todos. Gracias. Y nos veremos la próxima.